A mi sempre que em preguntaven quina era la pregunta que jo faria, jo sempre deia la que anuncia el president de la Generalitat, que és la que vol dir que hi estarem tots d'acord. I per tant, a mi em sembla que la pregunta és la millor que pot haver-hi. I la millor per què? Doncs perquè tothom pot opinar. El que no està absolutament d'acord amb gens en el procés pot opinar. Aquells que volen trencar doncs, aquest estat de les autonomies que només ens ofega, que no va bé, que s'ha esgotat, també poden votar. I després perquè dona resposta a aquell gairebé 2 milions de persones que es van donar les mans des de dalt l'Empordà fins a baix al Montsià, que volien votar independència, no? Per tant, jo crec que és la pregunta és clara i, per tant, crec que recull tots aquests sentiments i pot ser una festa de la democràcia que tothom pot expressar, no deixa ningú fora, no? Per tant, és la millor pregunta, la que va proposar el president i la que va anunciar. Jo crec que és un tema de majories i la democràcia és això i, per tant, d'interpretacions jo no n'hi veig cap. Ara, aquí el repte és doncs, que tot aquest gran moviment que hi ha aquí doncs, que faci un resultat que no haguem de fer coeficient cap aquí, coeficient cap allà, sinó que el resultat sigui absolutament incontestable, no? I ara el primer sí que hem de defensar és el sí a la consulta i, per tant, nosaltres, en comptes de pensar allò, amb l'endemà, la interpretació dels resultats, el que nosaltres farem és posar el bo i millor perquè la consulta el 9 de novembre doncs, sigui una gran festa de la democràcia i una gran festa de Catalunya. No? El senyor Navarro comença a ser ja una mica preocupant més enllà de la política, no? Perquè clar, si es pensa que un dels passos més històrics que ha fet aquest país ve vinculat a un tema absolutament conjuntural, com pot ser una aprovació dels pressupostos, és que no ha entès res. I és més, ho hem pactat amb gent que la setmana que ve amb els pressupostos serà absolutament combatiu contra el govern de la Generalitat. Aquí s'ha fet un pas històric. És una llàstima que el PSC, que en tots els passos històrics que s'hi han fet, no hi sigui. Nosaltres seguim amb la porta oberta. Ells hi haurien de ser. A més, això que votarem d'aquí 15 dies al Parlament, bueno, d'aquí un mes, el 15 de gener, doncs és una cosa que ells haurien de votar perquè és legal, perquè aposta per l'acord i perquè aposta pel diàleg, no? Per tant, ens sap molt greu el paperot que està fent el senyor Navarro amb aquest tema i hauria de tenir més alçada de mires històriques de Catalunya i no entrar en un tema conjuntural que tothom sap que no ha sigut pas per això, no? Mm-hmm.